Gràcies, senyor president. Senyor Turull, jo respondré, si em permet, al senyor Pujol, al senyor Turull, que ja sé que potser el seu propi grup parlamentari no es creu que avui és un candidat, però és que el discurs de respondre a la resta de parlamentaris correspon al candidat i, per tant, jo sí que respectaré almenys aquest formalisme i suposo que vostès haurien de fer, jo crec, que respectar una miqueta, dissimular i fer veure que sí que es creuen que el senyor Turull és el candidat avui. Només un petit comentari, però el seu discurs és el discurs típic del nacionalisme, perquè vostès han fet referència en diverses vegades durant el seu discurs al poble de Catalunya. Tot el poble de Catalunya està amb vostè, senyor Turull. El poble de Catalunya, Catalunya vol, Catalunya desitja. Senyor Pujol, els seus votants són poble de Catalunya i els nostres també. Els seus votants tenen dignitat, que vostè ha apel·lat diverses vegades a la dignitat dels seus votants, els nostres també. Li dic perquè el seu discurs és nacionalista 100%. Li agraeixo, senyor Turull, almenys un reconeixement respecte a la victòria de Ciutadans i jo sí, li reconec, vostès tenen majoria al Parlament. Això no ho he negat mai. Vostès han negat de tant en tant que hem guanyat les eleccions. Sembla que l'ha guanyat el senyor Puigdemont, sembla que aquestes eleccions... No, vostès tenen 70 diputats, amb una llei electoral injusta. I nosaltres, sí, perquè vostès tenen... Ara el senyor Pujol els dirà que no parlin mentre parla una altra candidata, no? Com vostè m'ha dit a mi, suposo. Vostès tenen el 47% dels vots i tenen una majoria absoluta al Parlament de Catalunya. I això què ho fa? Una llei electoral que jo considero que és injusta. Un moment, senyora Arrimadas. Sí. Demano silenci i respecte per qui té l'ús de la paraula en aquest moment, la senyora Arrimadas, sisplau. Gràcies, senyor president. Només li dic que reconeguin que no tenen majoria social. I jo que pertany, bueno, tenim el grup parlamentari que ha guanyat les eleccions, respectem les lleis que no ens agraden perquè som demòcrates i perquè, segons el seu relat, jo que he guanyat les eleccions tindria el mandat democràtic de saltar-me la llei electoral perquè no m'agrada. Però no ho faré perquè això seria fer del senyor Puigdemont i crec que per fer del senyor Puigdemont ja tenen vostès diversos candidats. Propostes. Només tinc un minut i mig. Jo només li demano que escolti els discursos de la resta de parlamentaris, perquè jo he fet propostes i no és el meu paper. Perquè, insisteixo, encara que no s'ho cregui vostè ni el seu grup, vostè avui anava de candidat a la presidència de la Generalitat i havia de fer un discurs de propostes i els parlamentaris de la resta de grups respondre al seu discurs. Jo he parlat de retorns d'empreses, he parlat de llistes d'espera, he parlat de pacte per la priorització de polítiques socials, he parlat d'infraestructures, però sap per què vostè sembla que no ha sentit les meves paraules? Perquè he dit que aquestes propostes es podrien portar a terme, perquè aquí hi ha marge de consens per parlar d'aquestes qüestions i per aprovar lleis en aquests àmbits. Però vostès no volen consens, perquè a vostès els hi agrada el caos i la confrontació, perquè per acabar amb aquesta confrontació haurien de venir aquí i dir la veritat als catalans. I això no ho volen fer. No volen dir la veritat. Que insisteixo, això sí que hauria estat... ha estat un exercici de valentia, senyor Turull, de veritat. Perquè vostès diuen, no, és que nosaltres hem governat per tothom. No, i no és cert tampoc, encara que algun parlamentari ho hagi dit, que només han governat per la gent independentista. No han governat per ningú, senyor Turull, ningú. Ni pels seus votants, ni pels nostres votants, ni per la resta de votants, perquè no han donat cap independència, ni cap república, ni cap desobediència, ni han fet tornar el senyor Puigdemont, ni han fet fora la gent de la presó, perquè no han complert cap de les promeses que vostès han fet tots aquests anys. I això és una mentida adreçada específicament als seus votants, perquè vostè deia, no, despreciar els votants independentistes. No, mai. Jo crec que el pitjor despreci que es pot fer és mentir als vostres, als seus votants i dir una mentida que vostès saben que no és veritat. Això sí que potser és despreciar els somnis i les esperances de molta gent que vostès mateixos han construït. I per acabar, no ens donin lliçons ni de democràcia, ni de diàleg, ni de com cosir la societat catalana, perquè l'única cosa que han aconseguit
no es separar Cataluña de la resta de España, es dividir en dos la sociedad catalana. Tinguin la valentía de dir als seus votants, sobretot, que els nostres ja no cal que els hi diguin, que tot això no anava de debò, que tot això no donarà els fruits que van prometre. Si tenen senyora aquesta Arimada, valentia, sisplau. Potser, i acabo, senyor president, ara mateix, sí. Potser podrem començar a cosir aquesta societat que vostès han trencat per la meitat. Moltes gràcies. Sí.